Em diuen que per primera vegada a Europa, i sembla que també al món, un organisme de promoció turística, com és l'Agència Catalana de Turisme, utilitzarà un joc de realitat virtual per a promocionar una destinació turística. Legends of Catalonia utilitza les tècniques més innovadores per captar els paisatges, els escenaris, els personatges famosos d'una manera també hiperrealista i acosta Catalunya als Estats Units.